Doncs anem a enllaçar les crestes de Besiberri, amb qualsevol cosa que hi hagi pel mig fins al Jorbosa, i d'allà volíem seguir fins a Molleres i anar a la Neta per Salenques i seguir fins a Maladeta i seguir fins al Pic de l'Alba. Bàsicament, volem fer totes les crestes que hi ha d'aquí a Benasque d'alguna manera interessant. Una tirada. D'una tirada. O sigui, això serà el més dur, jo crec. Sí, si us sigui alguna cosa i comencem ara. Fa molt bé. És una mica curiós. Es ve una de les aventures més dures que hem fet, jo crec, per aquí. Jo no sé què ha sigut aquesta idea. Ha sigut ell. Ell va tenir la idea. I no sé què faig aquí. I tu què en penses? Jo bé, jo espero que no haguem de trucar al GRAE. No, serà molt divertit. No, perquè ens podem retirar on vulguem, més o menys. Esperem que la gent sigui molt benevolent i ens hagi deixat el nostre avituallament que vam deixar la setmana passada, igual que ens facin autostop fins a casa. Això estaria molt bé. Que comenci l'aventura. Comença la cresta infinita. El paso del oso. A veure, fes un soroll. Bueno, doncs ja portem uns 500 positius i estem encarant ja la pujada cap a les Torres, que començarem per allà, la primera cresta. I bueno, de moment bé. Són les 6 de la tarda, 6 i mitja, 6:40. Doncs l'objectiu és mantenir un ritme constant, no cansar-nos gaire i intentar arribar a la nit el més frescos possible. I a veure si podem estar per Salenques o tempestades a sortir de sol i llavors anirem bastant bé. D'aquí 20 hores, nanos. Comença la màgia. Jo veuré com grimpen aquestes bombes. Tira com la forno. La primera 3.000 del viatge. He portat 2 horetes quasi. Hora de parar per menjar. Hora paradeta. I ja comença a prendre el sol. Ja tenim tota la cresta dels Besiberris, allà al nord. I hem vist una imatge bastant dura. És que és allà, la neta és allò. Així que anem per allà darrere. Ens espera una bona, Una bona nit. Bueno, Besiberri Sud. Aquí, anècdota, el Jan i jo vam començar a fer mig alpinisme amb 12 anys. Ens vam retirar abans d'arribar al Coma de Forno. I què més passava? Ah, bueno, sí, aquí vam dormir, el primer vídeo al canal. Si no l'heu vist, l'heu de veure, és un clàssic. Se'n va el sol allà. Comença el repte més dur ara. 6 hores o així d'anar sense llum. I la clau aquí és, jo crec, anar fent a poc i sense destrossar-se per arribar bé a sortir de sol. Estem al Besiberri mig, portem, què, un 8% de la ruta. Sí, això és el nord, les muntanyes més maques de Catalunya. Allà al fons, no? Això és Besiberri Nord? Sí, baixem per la cresta que té un pedrusco a punt de caure. Sí. Tucu-tu, el turó petitó, i cap allà darrere serà una mica més fàcil. Per aquí darrere. Aquesta no la pillarem, crec, i anirem per aquí sota a pillar uns llacs. Sí. I bueno, i allà es veu allà al fons de tot. Encara ens queda. Ara comença la part de coco, Ara ja comença etapa de nit, Sí. Esperem que en sigui una només. Dic jo, que abans la segona estic a Si no, sí, ens fiquem a córrer, si no. Ara farem aquí uns passeigs més delicats, que ens ha pillat de nit, i ja estem a Besiberri Nord d'aquí
Què, 20 minuts, 25. Això com es deia? La bretxa? Bretxa Jaume Oliveres. Jaume Oliveres. Ja veus. Un clàssic, això tothom s'hauria de saber. La Besi Nord, Pic important des de la travessa. I mengem alguna cosa, ens abriguem. I ara ve la part que potser ens preocupa més, que és baixar d'aquí, que és el que ningú ha fet, i arribar fins a Molieres, que també es veu intens. Però bueno, de moment bé, Anem a menjar una mica. Beure, estem intentant menjar un màxim cada hora i beure també bastant bé. Intentarem tornar a omplir d'aigua, a veure si així el cansanci arriba més tard. Sopar dels campions. Ja una pastanaga, hi ha una barreta. I tu? Jo aquari. Tu què sopes? Aquarius? Bon sopar, bon sopar. Petit recap del que portem de nit. Són les 12:05 o així, deu ser ara. I just hem passat ara al tuc d'era de Canal, no sé què, del riu, algo així. Bueno, hem fet la baixada del Besi Nord, que no ha estat mal de nit. Era fàcil, però era prou exposada. Hem estat un ratet i ara baixem per una cresta bastant més fàcil, direcció a uns llacs que hi ha per aquí sota, i anem a omplir aigua, que és important. Cada hora beure i menjar segur, que si no després passa factura. Pues ja estem bastant més a baix, a 2.400, moment reomplida d'aigua, i aprofitem unes xutxes, és la 1 de la nit. Descansem, 5 minutets i ja continuem amb el nostre viatge, direcció a sobre el túnel de Viella. Bueno, tot just passem per sobre el túnel de Viella. Allà està la carretera, aquí està Viella, aquí baix. Allà enllacem cap a massís del planeta, que està aquí davant. Acabem ja la carena de Tuc de Molieres. Què tal sensacions a les 4:30? Podien ser millors. Aquesta cresta és bastant tècnica, s'ha gastat temps. Estem aquí, que hi ha un precipici. Sí. I quedar-me dormit mentre caic. Ai, m'he caigut. Quina pena. M'he caigut 8 hores. Ja podeu veure que estem delirant una mica. Ja es va notar, que portem bastantes hores des de les 6 de la tarda i no hem parat res quasi. Ja es nota que en el grup l'energia ha baixat una mica. Jo espero que amb la sortida de sol potser millora una mica. L'únic és que anem un parell d'hores tard, jo crec. I hem de veure a veure com podem gestionar, perquè tenim el cotxe al Pont de Suert i baixarem a Benasque i no sé a quina hora arribarem. Però bueno, es farà el que es podrà, això segur. Ja surt el sol a la cresta de Gerbosa i se'ns ha convertit una mica, és una mica tard ja. A aquesta hora hauríem d'haver d'estar ja quasi al Tuc de Molieres o quasi Salenques, i encara estem a la cresta del Gerbosa perquè tenim aquesta muntanya aquí entremig, que sembla bastant intensa. A veure si arribem al Molieres, que es veu una mica lluny, però encara aixequem ganes que un rato. Què vols saber? Que estem morts. Com van les sensacions? Pues ja a les 3 o 2:30 o l'hora que fos ja anaven així, ara esperem que això sigui el Gerbosa. A veure, hi ha un altre pic entremig, Denuncio creador del Gerbosa. Jo és un altre pic i que és gran, però després hi ha el Molieres, és veritat. Vull dir com 3 muntanyes molt grans que no el Gerbosa. Sí. Què ha passat? Han passat que hem mirat cap allà i hem vist que el Gerbosa és aquest pi. És aquest d'aquí, el Gerbosa, de fet. I el Molieres està darrere. I aquest és la neta. Són les 7 del matí, les 7:35. Ho veiem cru. Mira que portem 5 hores intentant pujar al Gerbosa. És que ens l'ha liat. Com tranquil·lament,
Sí, ens aliem massa. Jo us vaig dir que serien moltes hores dur al Gerbosa i se'm va mirar malament. És que no vam pensar que potser seria millor, si no hi ha ni una topo, No fer-ho. anar pel camí normal i ja està. Però bueno, no està mal, tampoc hem fet una volteta decent. Sortirà uns 3.400, quasi de desnivell. Núria ha dit, em fa ràbia, em sento com que ara ja no puc dir que vinc des de la Vall de Boí perquè és el mateix lloc. Segurament per dintre creu que no hem fet res. I d'alguna manera, no sé com, té l'energia com, jo crec que per carregar-nos a l'esquena, els dos, a la vegada, i arribar a la neta. És tot mentida, estic cansat. Però sí que fa pena que hem començat a la Vall d'Avui i ara baixarem i estem a 20 quilòmetres a la Vall d'Avui. Així que baixem. Una mica de vistes. Aquí, per la gent que li agrada esquiar, és una muntanya bastant guai, que no diré el nom. Bueno, ja estem al túnel, hòstia, que ja era la baixada, no? Però bueno, al final hem fet la costa de Besiberris, crec, mal com el forno. El Bessi Nord, una part d'aquesta d'aquí, una part per arribar aquí, no sé, molt llarg tot. Sí. No ho repetiu a casa. No us ho recomano. Bueno, proveu. Sí. Sobretot comenceu a les 6 de la tarda i acabeu això, sobre les 6 de la tarda del dia següent, notareu que l'esforç físic és important. Esperem que hagueu disfrutat més que nosaltres. Sí, segur que sí. Bueno, hem disfrutat alguna cosa, però Però fa estona que no. s'ha patit massa. Sí. Vinga, Vinga. fins al següent.